Avui ens visita Roca Umber, un col·lectiu molt relacionat amb el món del motor. Fa tan sols uns mesos que naixia l'agrupació motera catalana i ja han dut a terme algunes activitats de caire solidari, però avui coneixerem més de prop qui són i quins objectius es marquen. Benvinguts de nou a l'Entitats. Avui ens trobem amb el Pere Martínez, ell és membre de l'agrupació motera catalana. Benvingut. Gràcies. Explica'ns primer de tot, què és aquesta agrupació? Perquè heu nascut fa relativament poquet, diguéssim, i una miqueta qui sou i per què vau decidir formar aquesta agrupació? Pues la veritat és que això neix el mes de juny, amb unes converses que mantenim diversos administradors i col·laboradors de diversos grups moteros d'aquí de Catalunya, i neix amb una finalitat. Realment, durant aquestes converses es parla de per què no ens unim d'alguna manera, per què no n'hi ha una unió en el món motero. I arribem a la conclusió de que realment el que ens feia falta era parlar entre nosaltres. Arrel d'un acte que es fa el mes de juny a Mollet, comencem a parlar entre nosaltres i intentem pues, organitzar-nos d'alguna manera per poder programar events i actes solidaris i de gaire reivindicatiu. A partir d'aquí pues, tot es va fent, comencem a programar actes i bueno, en principi té molt bona pinta. Uh-huh. Us coneixíeu abans entre tots? Mai havíeu parlat, ens deies això, no? Que us faltava parlar entre vosaltres. Potser no us coneixíeu totes les associacions que hi ha a Catalunya o no us trobàveu simplement, no ho sé. En aquest món pràcticament els administratius, o sigui, els administradors de cada grup ens coneixem tots. Jo no sóc, no és que sigui administrador, però jo coneixo pràcticament a tots els caps de colla, els administradors de tots els grups. El problema és que en aquest món sempre n'hi ha hagut una mania, no? que és sempre a veure qui la feia més grossa, qui reunia més gent, qui intentava fer la sortida més maca. I realment pues, comencem a parlar d'una altra manera, no? Per què no fer actes solidaris, per què no participar íntegrament per fer aquests actes? I bueno, van decidir de fer una pàgina d'inici, un punt d'inici per fer aquests actes i poder compartir-los amb els altres grups. Qui forma part de tot això? Que ja m'has comentat abans de l'entrevista que éreu moltes associacions diferents d'arreu de Catalunya. Explica'm una mica quines són totes aquestes associacions. Pues, el que sí que vull deixar clar és que no som un grup motero com a tal. O sigui, no programem sortides, no fem rutes, nosaltres com a tal, perquè cadascú té el seu grup motero. ¿Vale? I a partir d'aquí pues, bueno, n'hi ha uns quants, des dels Comando, els Mordors, els de Ratatà, els d'aquí de Granollers, que són els grups de Motor con dos ruedes, els Happy Ride, els de Girona, Som Motor, el Jou Motoclub, el Kawasaki, o sigui, Kawasaki Versys, n'hi ha tants i tants. Els moteros i moteres de Catalunya, els de CBR Catalunya, els moteros més gas, bueno, és que n'hi ha tants, Novatos, Catenarios, Baremo, n'hi ha, i tots pràcticament aporten sempre algun membre per poder ajudar-nos a organitzar i fer coses. Heu fet ja algunes cosetes des que us heu creat com a tal, no? Crec que al setembre vam fer un acte solidari, era organitzat per vosaltres en aquest cas. Explica'ns una mica què és el que veu fer. Al setembre vam fer un acte en record de les víctimes que van, bueno, les víctimes a les carreteres catalanes, a tots els motoristes que van morir aquí a les carreteres catalanes. I va ser a la plaça Madrid de Sabadell i bueno, es va fer un acte molt emotiu i va consistir en un minut de silenci, la lectura d'un manuscrit fet pel senyor Juanjo Zamundo, que és una celebritat dintre del món motero, i vam llegir un petit manifest, seguit de, bueno, vam depositar un casco que va portar el Mates, el vam posar dintre de mig de la plaça, amb un parell de roses, i després, bueno, un minut de silenci acompanyat d'uns 30 segons donant-li cops de gas a la moto, i la veritat que es va ser molt maco. Aprofitant això que m'expliques, ens agradaria una mica comentar com està la seguretat a les carreteres, com us sentiu quan agafeu la moto. Per exemple, hi havia diverses campanyes de canviar els guarda-raïls en algunes zones. Fa molt temps que es parla d'això, no sé si s'han canviat a totes. Com ho sentiu ara, quan aneu, almenys per les carreteres catalanes? Nosaltres, o almenys jo parlo sobre la meva opinió, jo almenys em sento desprotegit completament. Crec que hi ha una persecució brutal contra els motoristes, crec que les carreteres no estan adequades pels motoristes. N'hi ha en diverses comunitats autònomes d'aquí d'Espanya sí que s'estan fent coses, s'estan canviant, s'estan posant guarda-raïls, s'estan posant coses,
però realment jo em sento perseguit. Jo surto un cap de setmana i no surto segur, i no és perquè vagi amb més velocitat del que tingui que anar, sinó sé que en qualsevol curva em trobaré o una miqueta de sorra, o em trobaré un guardarrel que no té una protecció inferior, i arriba aquest moment que des de l'agrupació volem també col·laborar amb tots els events que es fan en contra, per promocionar tot el que sigui retirar totes aquestes guardarrels que el que fan és amputar membres de motoristes. I tenim a dintre el Raül, que és el Raül de Ratatà, que és un dels promotors de la campanya de contra els guardarrels assassinos. Un dels objectius de l'entitat és precisament aquest, canviar algunes normatives o facilitar que... Realment sí, o sigui, a part de lo que és participar o promoure actes socials, també volem fer actes reivindicatius de tot tipus, o sigui, des del tema dels guardarrails contra una persecució que n'hi ha, ja et dic, documentat, una persecució que n'hi ha brutal en contra dels motoristes, i qualsevol mena d'acte reivindicatiu, ja et dic, es poden posar en contacte amb nosaltres, som molta colla, decidim entre tots i en el moment que ens arriba una idea la posem en pràctica sempre comentant-ho amb un conjunt de gent. Com us organitzeu? Explica'm una mica això. Em deies que hi havia gent de diferents agrupacions que us donaven o que us junteu entre vosaltres, diguéssim, i us doneu un cop de mamuto, no? Com és l'organització interna d'aquesta agrupació motera catalana? Nosaltres tenim un grup de WhatsApp, a part del grup de WhatsApp sempre també mantenim un contacte més directe, sempre a cada cert temps intentem reunir-nos, intentem parlar entre nosaltres, i en el moment que ens arriba una proposta, sempre s'explica pràcticament a tots els membres i cadascú dona la seva opinió. A partir d'aquell moment, cadascú, sempre n'hi ha voluntaris per organitzar una cosa, organitzar una altra, a veure, jo puc mirar allò de l'Ajuntament, jo puc fer una altra cosa, i a partir d'aquell moment ja es posa en pràctica la idea, es posa l'event via Facebook, via una altra red social, i a partir d'aquí ja comença la gent a apuntar-se i a posar-la en pràctica. Teniu ja algun esdeveniment en ment de cara al futur? Teniu previst alguna cosa o de moment... Esteu parats? N'hi ha coses en marxa, però sempre encara es pot parlar del tema, però es pot... Explica'ns alguna, va, vinga. Sí, mira, tenim el mes de novembre, nosaltres, a part que som una agrupació motera, sempre col·laborem amb altres associacions que també es dediquen a això, no? Tenim els de Moteros en una sonrisa que el dia 23 a Sant Andreu de la Barca fan una ruta solidària a favor d'un nen que té una pluridiscapacitat, i serà la seva primera sortida en moto. El seu pare, José, munta una ruta solidària i a l'agrupació motera catalana col·laborarem i anirem pràcticament tots en massa a donar-li un apoyo a aquest pare que està lluitant amb aquest petit guerrer que tinc. A part d'això, també al mes de novembre els de Baremo també estan muntant una cosa molt maca pel tema del banc d'aliments d'aquí de Catalunya i farà una recollida d'aliments al circuit de Montmeló, entregant 5 quilos de menjar, pràcticament tens dret a fer una rodada solidària dintre del circuit. I en principi no només es pot parlar d'això, més endavant ja... De moment aquestes dues. De moment aquestes dues. Apuntem aquestes i ja ens aniràs informant. Et volia preguntar també, enllaçant una mica el tema que comentàvem abans de la seguretat, se m'havia quedat una pregunta pendent, i és, no sé si us sentiu respectats per la gent que va amb cotxe, o si ha millorat la tendència almenys en els últims anys, perquè hi ha hagut moltes campanyes de respectem els motoristes, però no sé si tots ho hem après molt o si creieu que vosaltres també heu millorat en la manera de conduir. Com us sentiu ara en aquest aspecte? No només en com estan les carreteres, sinó com conviviu amb la gent que utilitza aquestes carreteres. Jo, la veritat, jo fa ja uns quants anys que vaig amb moto i sí que puc dir que la gent agafa consciència del que significa tenir una moto a darrere o veure una moto que et ve pràcticament davant. I sí que és veritat que jo almenys he notat certa millora, o sigui, s'ha millorat bastant amb el tema. El que passa és que sempre s'ha de tenir en compte que moltes vegades no et veuen, tenen els cotxes, lògicament, entre vidre i vidre, té un angle mort que és impossible que et vegin. Però sí que he notat, com a mínim, que quan vas en una ruta de moltes motos, sempre, si n'hi ha un cotxe davant, sempre s'aparta una mica perquè passis, que està mal fet, ja ho sé, però sí que la gent ha agafat una miqueta consciència. I jo també crec que, com pràcticament ara n'hi ha tantes i tantes motos,
Lo que veig és que pràcticament segurament el que tinc a darrere que porta cotxe pues segurament haurà sigut motero o l'haurà tingut, per això s'aparta, no? Però bueno, jo crec que sí, que ha millorat la cosa. Vosaltres també dèieu, llegint el vostre Facebook, trobava en algun punt que dèiem és que sempre hem tingut una mala imatge i el que volem fer és donar una bona imatge, no? També canviar aquesta... Sempre es té en ment que potser és el motorista el que ha fet la imprudència o el que... Això s'ha millorat internament també o no? A veure, s'ha de dir que els motoristes no som, a veure, no som ni santos ni demonios, som, bueno, n'hi ha de tot, no? Jo penso que això també va per edats, eh? Suposo que el nen que s'acaba de sacar, bueno, el jove que s'acaba de treure el carnet amb 18, 20 anys no condueix igual que jo, que potser tinc 41, no? I el, bueno, sempre n'hi ha algun boig a dintre del grup, però bueno, s'ha de parar una miqueta als peus. Però jo crec que, bueno, que n'hi ha de tot, eh? També passa amb cotxes, eh? Vull dir, era una reflexió que feia en veu alta, però que és veritat que també una persona que acaba de treure el carnet de conduir de cotxe no condueixes igual quan tens els 18 que quan tens 50. Evidentment, a veure, el que està clar és que moteros n'hi han de tot tipus, però sí que puc dir amb veu alta i perquè coneixo moltíssima gent que els moteros, si tenim una cosa, és que tenim un don solidari que n'hi ha altres col·lectius que no el tenen. Jo desconeixo pràcticament a ningú de que hagi passat per un accident, qualsevol motorista que conec que hagi passat amb qualsevol accident o incident i no s'hagi parat i no hagi preguntat, no? I si hi hagi col·laborat, hagi trucat a Mossos, hagi... Pues, escolta'm. I això és... Jo la veritat és que em dóna orgull de poder dir-ho. D'altres col·lectius això no, o sigui, n'hi ha gent que això no ho fa, però amb els moteros muntar aquesta associació ens ha conllevat això, agrupar a una gent que tenim aquest don solidari, que som els moteros, i crec que, escolta'm, podem ajudar moltíssima gent. Aquí al Vallès Oriental tenim un circuit prou important, el de Montmeló, no? Hi ha afició, no hi ha afició? Crec que és una zona molt motera, però bueno, parla'm amb tu perquè segurament tindràs més informació que jo. Bueno, aquí a Vallès Oriental hi ha una afició molt important. El que passa que estem tothom molt despertat, o sigui, cadascú va a la seva bola, va al seu rotllo, no? I sí que és veritat que en el moment que es munten grups moteros aquí, sobretot el Granollers, inclús n'hi ha diversos grups moteros, a Mollet també n'hi ha, sí, tenim moltíssima gent d'aquí de Vallès i cada, bueno, només has de veure qualsevol acte o qualsevol ruta que es munti per aquí per la zona que acudeix molta gent en massa, no? I després estan els moteros dormientes, que els dic jo, que tenen la moto només per l'estiu i pràcticament pues, no s'apunten a actes d'aquest tipus. El que fem a l'agrupació és intentar amb aquesta, a tothom, a tota la gent que té moto, que té aquest don solidari, que s'apunti, que ajudem a la gent, que aconseguim fer coses, que aconseguim reivindicar coses que estan pràcticament oblidades, que ningú diu res i que estan aquí, que els moteros podem fer alguna cosa. Parla'm una mica de xifres, quanta gent moveu aquí al Vallès, no sé si les tens, eh? Però quanta gent moveu aquí al Vallès Oriental, per exemple? A la gent de Vallès Oriental parlaríem... El que vull dir-te també és que és un tema de... Ja et dic que l'agrupació no és un tema per moure gent. Si cadascú té el seu grup motero, si jo l'única ruta que s'ha muntat a l'agrupació va ser un dinar de germano, que li diem, amb diversos administradors que van acudir. Però sí que és veritat que quan es munta un event de tipus solidari estem parlant d'una centena, entre una centena i dues centenes. O sigui, n'hi ha de 100 a 200 motoristes que s'apunten. Comptant que fa menys d'un any, que us heu creat fa uns mesos. Correcte. Esteu contents de l'acollida que heu tingut? Jo puc dir-te que sí, que estem força contents. La veritat és que ens segueix més d'un miler de persones a Facebook i estem intentant arribar a més gent. El que passa que sí que és veritat que fa poc de temps que hem començat i volem anar pas a pas, mica en mica, i sobretot també deixar clar que aquí no n'hi ha ningú que sigui protagonista. Jo estic avui aquí perquè ho hem parlat a dintre del grup, estic donant la cara, podria donar-li una altra, i volem que aquesta colla que vagi venint, aquesta gent, aquests voluntaris que vulguin ajudar-nos, que no ho facin en una àrea de protagonisme, perquè l'agrupació no és per això. No sé si m'ho he explicat. Sí, sí, sí. Les sortides, com deies, no les organitzeu vosaltres, són les pròpies agrupacions moteres, les que entenc que coneixen més el territori d'allà on són i munten les sortides. Vosaltres us hi sumeu? Realment l'agrupació com a tal no s'ajunta, o sigui, no anem a una altra, amb sortides de grups, no acudim com a agrupació, sinó que cadascú té el seu grup, cadascú fa les sortides amb el seu grup,
I en el moment que nosaltres ens ajuntem, només ens ajuntem per fer el que t'he dit, actes solidaris, reivindicatius, això. Aquesta part més social. Correcte. Tot el que siguin sortides de cap de setmana i coses d'aquestes, cadascú té el seu grup i intentem no mesclar-lo perquè no és per això, no s'ha muntat per això. Les persones que potser ara us estiguin veient i vulguin sumar-se, que t'agradi el món de la moto, que vulguin doncs això, unir-se al vostre grup, cal que formin part d'una agrupació motera d'allà on sigui o poden sumar-se directament a vosaltres directament? Una mica com funciona a l'adherir-se a aquesta agrupació motera? Realment no fa falta que tu pertanyis a un grup motero com a tal. O sigui, tu pots tenir la moto a casa teva, n'hi ha gent que no els hi va bé estar en un grup d'un grup motero que estan cada dos per tres enviant-li que si ofertes, que si era sortida, que si no sé què. Realment, si vol venir als actes de l'agrupació motera catalana, no ha de pertanyar a cap grup, simplement, nosaltres nanos seguint-se en la pàgina, en el moment que li donen el m'agrada, directament qualsevol acte que fem pot añadir-se perfectament, que ningú li posarà mala cara ni tot el contrari. Si el que estem buscant és gent amb idees, que tingui força per empènyer i fer propostes, i a partir d'aquí, tothom serà benvingut. Doncs Pere, moltes gràcies per haver passat per l'entitat i per haver-nos explicat una miqueta més de prop de què va tota aquesta agrupació. Molta sort per endavant. Doncs moltes gràcies. A vosaltres també moltes gràcies per haver-nos acompanyat i us deixem ara amb un reportatge dels castellers de Caldes de Montbui. Els escaldats que aprofiten el seu 20è aniversari han fet aquesta trobada de festa major una mica més especial. Vaig vindre per fer amics, escalar, i el que m'agrada més de ser escaldat és pujar. Soc escaldat perquè visc aquí, és la colla que em queda més a prop i així arribo als assajos. Jo soc escaldat perquè soc d'aquí i uns amics em van dir que si em volia apuntar i vaig dir per què no. Soc escaldat perquè jo soc de Palau, Solita i Plegamans, i volíem muntar una colla castellera i parlant amb l'Ajuntament ens van dir que no podria ser i mira, i al final vaig dir al poble veí. Estic a la colla castellera de Caldes de Montbui, toco el timbal, he vingut a passar-nos-ho bé, a tocar el timbal i a veure què podem fer. Vull ser escaldat perquè jo no pugi, però m'agrada perquè vaig anar uns amics i puc fer més fotos. I m'agradaven molt els castells, ho veia per la tele, tot això, i formé part de la colla i als 20 anys sigo fent castells amb la colla de Caldes de Montbui. La Diada Castellera de la Festa Major de Caldes de Montbui ha tingut tots els ingredients perquè es convertís en la celebració perfecta dels 20 anys dels escaldats, els castellers de la Vila Termal. En el que es considera la millor diada de Festa Major de la història de Caldes per les construccions que s'hi han fet. Els escaldats s'han acompanyat per dues colles de luxe, els Capgrossos de Mataró i els Minyons de Terrassa. Precisament la jornada ha començat amb un especial protagonisme dels Minyons. Abans de les actuacions s'ha destapat aquesta placa que reivindica la plaça de la Font del Lleó com una plaça de nou. La inscripció commemora el primer i fins aquest dimecres únic castell de nou que havia vist la plaça. Va ser un 3 de 9 en folre descarregat el 2011 pels Minyons de Terrassa. De fet, teníem una compta pendent amb els Minyons de Terrassa, ja que el 2011 van aixecar aquest castell, van aixecar un 3 de 9 i, per tant, teníem aquesta compta pendent. I la millor manera de reivindicar els nostres castellers enguany que estan celebrant el 20è aniversari era tornant a convidar els Minyons de Terrassa i descobrint aquesta placa, que ja sí, bateja la nostra plaça més emblemàtica com a plaça de 9. És com un orgull poder obrir places de 9, ja la vam obrir l'any 2011, avui hem pogut tornar a fer el 3 de 9 i res, molt, molt contents, ens estem molt estimats aquí, ens valoren molt. Després d'una primera ronda de pilars, els encarregats d'obrir la plaça han estat els anfitrions que afrontaven el seu dia amb un programa de màxims. El primer que han fet ha estat un més que consolidat 3 de 7, que han descarregat sense cap tipus de problema. A la segona ronda, els escaldats han fet un dels seus reptes per aquesta diada, el 4 de 7 amb agulla. Descarregar aquest castell suposa, per la colla calderina, treure's una espineta clavada. I la solvència amb què ho han fet s'ha traduït en un esclat d'eufòria i emoció entre els calderins. A la tercera ronda, els locals han fet el segon 3 de 7 amb agulla de la temporada, que han descarregat amb comoditat. I així han rubricat la millor actuació del curs.
avui veníem amb tot el que tenim de màxims aquesta temporada. És la mateixa diada que vam voler fer el concurset de Torredembarra fa dues setmanes. Allà ens va quedar Nintendo el 4 de 7 amb l'agulla, però avui hem pogut descarregar tant el 3 de 7 amb l'agulla com el 4 de 7 amb l'agulla, acompanyat del 3 de 7, que és la millor actuació de la temporada, superant la festa major de l'any passat i sent la millor festa major que hem fet mai aquí a Caldes. Estem molt contents, aconseguit que descarregar la millor diada de festa major que hem fet mai. L'any passat el 4 amb agulla ens va quedar encarregat, el concurset també ens va quedar en intent. Portem els nostres castells màxims, descarregats, molt bé. 4 amb agulla molt maco, 3 amb agulla una miqueta treballat a la pujada, però també molt bé. Es nota molt la feina a l'assaig, som poquets, però treballem molt, ens ho penquem moltíssim i la feina a l'assaig es demostra a la plaça. Molt, molt contents, molt contents. I no podíem tenir una millor festa major de 20 aniversari descarregant aquests 3 castells. I si la jornada ha començat commemorant la plaça de Nou, els Minyons s'han encarregat de revalidar-ho. La tria dels agarencs ha estat simbòlica, ja que han repetit les 3 construccions que havien fet el 2011 i que mai s'havien vist a la Vila Termal. La Colla Malva ha fet un 3 de 9 en folre en la primera ronda, que ha deixat a la plaça embaladida. Els del Vallès Occidental han continuat amb un 3 de 8 amb agulla. I a la tercera ronda han apostat per un 5 de 8. Molt contents, és el programa que portàvem preparat, una mica ja pensant en les diades que ens venen i en castells que volem encarar de cara a l'últim tram de temporada, com el 3 de 9 amb el Pilar, a veure si poguéssim fer-li un toque i a veure si es podem enfilar un pis. El 3 de 9 ja és un pensant en el 3 de 10, també érem justets de gent, el 4 potser si haguéssim sigut més, igual haguéssim intentat de 9, però bueno, millor ens ha anat bé també fer un 5 de 8, perquè diumenge volem encarar el 5 de 9, una mica tot pensat en el que volem fer d'aquí uns dies, amb el Pilar de 7, però pensant en el Pilar de 8, bueno, un programa molt positiu, els castells molt macos, molt, molt ferms, i això és l'important. Els Capgrossos de Mataró, una colla coetània dels Escaldats, amb també 20 anys d'història, han descarregat un 5 de 8 en la seva tornada a Caldes després de 14 anys. En la segona ronda, els mataronins han dut a plaça el segon castell de 9 de la jornada, un 3 de 9 amb folre, sense masses complicacions, tot i que han patit una mica descarregant-lo. A la tercera ronda, els capgrossos han descarregat el primer 4 de 8 amb agulla, després d'una gran defensa de tot el tronc i especialment dels pilars del mig. Fins al moment en portaven 2 de carregats. Feia anys que no venia, potser feia 10 anys que no venia amb els capgrossos a Caldes, i a més de festa major ja havíem fet bons castells, però avui ens hem superat. Avui hem fet el 5 de 8, molt correcte, un 3 de 9 en folre, gràcies a l'ajuda dels Minyons de Terrassa i dels Escaldats hem pogut fer el 3 de 9. El primer 4 de 8 amb l'agulla descarregat de la temporada, per tant molt contents, i hem acabat amb un pilar de 6, per tant molt bona diada. En la ronda de pilars per acomiadar la diada dels Minyons de Terrassa han fet un pilar de 7 en folre, els capgrossos de Mataró un pilar de 6 i els Escaldats un de 5. Les tres colles han conformat la millor diada que Caldes de Montbui ha tingut en la seva història per festa major. Ser escaldat per mi suposa sacrifici, esforç, autosuperació i conèixer molta gent. Ser escaldat representa un orgull perquè fas poble, fas país, solidaritat, amistat, companyonia. Un orgull, perquè castells és una tradició catalana de molts anys i per mi és un orgull ser escaldat. Què representa? Home, una il·lusió d'un poble que mai ha tingut la cultura castellera i s'ha aconseguit amb molt esforç per part de tots. Per mi és un honor ser escaldat, no? És el millor que hi ha. Es costa molt, és sacrificat, tanquem moltíssim, però dies com avui tenim les alegries que tenim. És una feina col·lectiva, no... Hi ha el tronc, que és la visualització, la canalla, però som tots.